Un calaix oblidat dins el temps. És molt probable que el món camini un dia sense nosaltres. Totes les nostres paraules, rialles i complicitats, on s'amagaran per sempre? Els nostres sospirs, juganers, volaran màgics amb forts lligams viscerals i potser es refugin dins d'un dels calaixos d'aquella nostàlgica calaixera antiga, propietària de tants sentiments i alhora plena de desitjos, imatges tan volgudes, anhels i objectes estimats. Sí, és segur que un dia algú vindrà i obrirà amb il·lusió un dels calaixos del seductor moble antic i aleshores un polsim d'or volàtil plourà damunt d'ells i nosaltres tornarem a volar lliures cap a un nou destí misteriós, qui sap on, però junts, sempre, molt junts. Mario.